Els drets humans són drets que tenim com a persones i que s'han de respectar perquè si no, no podem tenir una convivència, perquè si algú està en una desigualtat pel seu to de pell, per la seva sexualitat, mai podrem acabar de progressar com a societat. De l'activitat que farem avui, sé que farem treballs de recerca en grup i treballarem a la classe drets que potser no són tan coneguts o tan reconeguts a la societat d'avui dia. El Dia de la Diversitat és un projecte educatiu adreçat als i les joves de la ciutat de Barcelona que estan cursant educació secundària. Poder compartir aquestes vivències farà que puguem reflexionar, que puguem empatitzar i que puguem tenir una mirada crítica i assertiva davant dels drets que tots i totes tenim. Jo crec que els nanos haurien per conèixer millor el tema dels drets humans, perquè n'hi ha moltes coses que, clar, a l'escola sí que ho fem, però i la resta? Potser ens haurien d'ajudar tots. Volem que aprenguin que els drets humans són fonamentals per progressar com a societat i ells seran el futur i hauran de viure i conviure en aquesta societat diversa que estem intentant crear. No crec que hi hagin drets humans més importants que altres, però sí més coneguts i que si patís una vulneració dels meus drets aniria a l'Ajuntament o a la policia, o li diria als meus pares perquè m'ajudin i saber l'opinió de la gent gran. L'activitat d'avui la podíem valorar de forma molt positiva, perquè han participat, s'ho han passat bé, que això és important, a través del joc que han estat fent, han pogut treballar de primera mà amb entitats que treballen els drets humans, després han estat treballant en l'assetjament escolar i temes de ciberbullying, que són molt conscients. Ells són diversos, són únics, malgrat després diem que els tractem igual, és cert, però cada un a la seva mesura, i això passa pel que estan fent aquí, que és una molt bona tasca, però que no només s'ha de fer en un curs, s'ha de fer sempre. L'activitat que hem fet avui, hem parlat del bullying, hem fet uns canvas. Segons quin grup ho han enfocat més d'una manera i segons quin grup d'una altra. M'ha semblat interessant veure la diferència. De la feina que fan aquestes entitats, doncs em sembla una feina molt honorable, que em sembla molt correcta i que s'hauria de continuar fent fins a la fi dels temps. Nois i noies ha sigut molt engrescador i han après a identificar situacions normals del dia a dia si es produeixen aquest tipus de discriminacions o no es compleixen aquests drets. No? També m'ha agradat conèixer moltes instàncies que treballen des de l'Ajuntament o altres entitats que col·laboren en aquest projecte. Una cosa que m'ha semblat superinteressant de les entitats, a més de tota la quantitat i la diversitat que hi ha moltes oportunitats per poder treballar la psicologia i la salut mental i em sembla una cosa superguai, superinteressant. Jo crec que és superimportant respectar totes les persones perquè el primer que volem sempre és que ens respectin a nosaltres i si ho fem nosaltres primer tot és molt més fàcil i tenim una convivència molt més tranquil·la i millor. El projecte que hem fet del Dia de la Diversitat m'ha semblat una cosa molt, molt creativa, molt original, sobretot en dinàmica i educativa, i em sembla que s'haurien de fer encara més. El Dia de la Diversitat és un projecte molt important. Tenir l'oportunitat de poder treballar amb els i les joves els drets que tots plegats tenim, que tots i totes tenim, i com els podem vulnerar o podem ser subjectes de vulneració farà que creem una ciutadania més activa, més compromesa, més empàtica i que sigui capaç de posar-se en el lloc dels altres. Jo crec que s'han sensibilitzat molt bé i han treballat l'empatia de cara, sobretot, a pensar abans d'actuar i posar-se en el joc de l'altre, la diversitat que poden trobar a l'aula i
la resta de companys i companyes que tenen tots la seva singularitat i que formen part d'una societat diversa i s'ha de respectar aquesta diversitat si volen viure i conviure al futur. Doncs que esperem l'any vinent doncs, poder continuar treballant sense cap mena de dubte. Adéu! Adéu!